i el que s'ha esdevingut en declaracions i contradeclaracions a motiu justament d'aquest ple extraordinari, no? Com el va viure en Pep Calar? Perquè, de fet, dels regidors que hi havia al consistori, potser va ser el que va parlar menys estona, va parlar poca estona en aquell ple extraordinari. Segur, no devia arribar ni als 2 minuts, segur, sí. Bé, jo d'aquest ple, la veritat, i molt sincerament, a mi em va fer vergonya el que va passar. Una mica la idea que vam transmetre a la gent que ho va sentir o ho va veure o que ara s'han informat a través dels mitjans, penso que no és la que tocaria en un ple, i crec encara més en un ajuntament d'una capital de comarca i de la població de Vilafranca. Jo crec que Vilafranca es mereix molt més que no on ha arribat el ple a l'Ajuntament de Vilafranca. Vostè podrà recordar que alguna vegada ja li havia parlat i li havia més que insinuat que no m'agradava com estaven en els plens, que en els plens es permetien dir segons quines coses que eren molt poc curoses, no? Sense cap tipus de fonament, tot acabaven sent opinions, i un podia tenir una opinió, l'altre totalment al contrari, i tot era vàlid perquè tot, en definitiva, eren arguments polítics, i no és això, no és això. I jo havia fet alguna crida, si se'm permet, honestament, i des de la meva posició, a que la gent fos una mica més responsable, en tot cas es preparés els temes, i si d'algun tema no en té coneixement, no sap d'aquell tema, doncs que no en parli, no és obligatori, com algunes vegades fem nosaltres, no perquè no en tinguem coneixement moltes vegades, sinó perquè si no tenim alguna cosa més a aportar de lo que ja ha aportat algun company, doncs tampoc és necessari demanar la paraula i dir exactament el mateix que ha dit el company del costat o el del davant, no? I clar, el d'ahir jo penso que ja va donar una volta més encara, no? I que doncs es va evidenciar un estat de crispació que d'alguna manera darrerament s'intuïa, doncs jo crec que es va posar, es va manifestar públicament, i a hores d'ara la gent ja veu una mica com va, una mica el perquè de les meves crides alguna vegada a reconduir la situació. El que sí vull dir és que, de fet, m'ha sorprès veure com en l'òrbita, per dir-ho així, del Partit Socialista, fins i tot, encara que sigui molt de rasquillada, també se m'acusi a mi de participar, diríem, del fet d'aquest boicot que diuen a la moció que va presentar el Partit Socialista. Per dir-ho molt clarament, el Partit Socialista va demanar aquest ple, té tota la legitimitat per fer-ho, i va proposar un tema, que era el tema dels pressupostos, i la CUP a darrera hora va presentar una esmena a la totalitat. Per tant, allà on el Partit Socialista proposa un ple i proposa parlar dels estatuts, nosaltres... Dels pressupostos, perdó. Ai, dels pressupostos. Nosaltres ho canviem i ara parlarem d'una altra cosa, que en aquest cas era la crisi i la responsabilitat del govern espanyol enfront de la crisi. Val a dir que ni el PSC va parlar amb nosaltres per veure si ens semblava bé o malament presentar aquell text i aquell ple extraordinari. Una vegada ja el va presentar, va ser quan ens ho va fer arribar. Bé, doncs així va ser així, com tampoc la CUP ens va fer arribar la intenció de fer això. O sigui, nosaltres no vam consensuar ni el document del Partit Socialista ni el document de la CUP. Vist com va anar, nosaltres, vist els dos documents, que els dos tenien els seus motius, diríem, per ser votats afirmativament, almenys des de l'òptica d'Esquerra, doncs vàrem dir, clar, aquesta baralla en el que s'ha convertit això, ho sento, però nosaltres no hi participem i ens neguem a participar-hi. Nosaltres el que farem serà intentar col·laborar amb el que puguem amb l'Ajuntament i fer propostes positives i explicar el nostre programa a la gent i intentar que es compleixi aquest programa. La resta no ens interessa. Per tant, si els altres grups estan interessats en participar d'una batalla política, doncs senzillament nosaltres no vam voler entrar ni a favor d'un ni a favor dels altres. Per tant, suposo que això devia molestar al Partit Socialista o als grups que es van alinear en un costat i a Convergència o als grups que es van alinear de l'altre, però ho sento, però nosaltres amb això ho tenim molt clar, no ens interessa.
i no hi entrarem. En tot cas, en el ple vostè el que sí va comentar és que coincidint amb les mateixes paraules que instants abans havia dit el regidor d'Iniciativa per Catalunya Verds, que li semblava que el lògic fora que es debatés sobre el pressupost en aquell ple perquè es convocava amb aquest motiu i que es pogués debatre la proposta de la CUP, que la trobava vostè raonable també de debatre i de parlar-ne en qualsevol altre moment en què es presentés també en un ple municipal. Però clar, diguéssim que les votacions finals van impedir gairebé ni una cosa ni l'altra, perquè no es va debatre ni una cosa ni l'altra i es va acabar aprovant la moció que presentava la CUP, no? Sí, en tot cas, nosaltres, i a més, clar, amb la urgència que tu trobes allà i has de prendre la decisió en aquell moment, doncs jo el que vaig pensar és hi ha un ple convocat per això, i és el que vaig dir, nosaltres veníem a parlar de pressupostos. De cop i volta, la CUP presenta una esmena per impedir que es parli de pressupostos. Vull dir, el tema era aquest. Clar, primer va parlar, com que parlem per ordre de menor a major, va parlar el Bernat, que ja es va posicionar. Jo vaig dir el que pensava realment, sense saber quina era l'opinió de la resta de grups. I resulta que després d'anar parlant els grups més grans, després de mi, va quedar la configuració que vostè diu. Clar, la meva decisió era, i cada vegada que ens presentin una batalla d'aquestes, nosaltres no ens interessa, no ens hi posarem. Ho hem dit més d'una vegada, i de fet des del setembre de l'any passat com a mínim, que per nosaltres Convergència i el PSC són les dues cares d'una mateixa moneda, i la nostra Vilafranca no és aquesta. No han fet coses tan diferents Convergència que el PSC, i creiem que el PSC no faria coses tan diferents que Convergència, fins i tot amb el que això significa de progressisme, entre cometes, aplicable al PSC, quan en polítiques econòmiques on més es pot veure el deix progressista, doncs està fent alguna proposta al PSC que seria més pròxima Unió que no al PSC, amb qüestions de que l'Ajuntament impulsi polígons industrials o no té cap problema a aprovar unes ordenances que són pràcticament calcades a les que podria fer el mateix PSC. Per tant, això és evident. I com dic, doncs bé, nosaltres no ens posem en aquestes batalles, no són les nostres és la defensa dels interessos de la majoria de Vilafranca, i entenem que la majoria de Vilafranca això ni ho entén, ni ho comparteix, ni creu que és bo per Vilafranca, i és el que pensem nosaltres. Vostè ens ho deia, que la crispació es va notar clarament en el ple, en l'apartat final, podem dir, en els moments finals del ple, i després, a posteriori, hi ha hagut declaracions en relació a aquest ple extraordinari, entre d'altres, Francisco Romero apuntant la possibilitat de convocar o de sol·licitar una qüestió de confiança vinculada al pressupost amb l'alcalde. En tot cas, hi ha també, en aquest sentit, diferents informacions. L'equip de govern diu que això legalment no és possible perquè el reglament orgànic no ho permet. No sé fins a quin punt és possible o no. Si llegim el reglament orgànic sembla que no és possible. Com ho veu vostè en aquest cas? Bueno, jo diria que forma part de la cua, una de les reaccions d'aquest ple on, doncs ja dic, és una batalla entre dos bàndols i nosaltres no ens hi posem. Doncs no he estudiat el tema si és possible o no, tampoc ho hem parlat com a grup, segurament en parlarem. Ara, nosaltres només tindrem a la ment per prendre una decisió que és allò que sigui millor per Vilafranca. O en tot cas, també d'una altra manera, no anar a una situació pitjor per Vilafranca. És la nostra decisió, segur, es podrà explicar amb aquest paràmetre. I aquí entra el tema del pressupost municipal del 2011 o no hi entra? Em refereixo a que això que diu vostè, el millor o el que és menys dolent per Vilafranca és aprovar el pressupost abans de les eleccions municipals o després de les eleccions municipals, perquè sembla que aquest és una mica el paràmetre que ens espera en les properes setmanes. Si no s'aprova en 3-4 setmanes, probablement ja no s'aprovarà fins després de les municipals? Sí, bé, és una possibilitat. Nosaltres, sincerament, el que pensem és que a Convergència no li interessa aprovar aquest pressupost. No li interessa. Per què ho diu, això? Bueno, per diversos motius. En primer lloc... De fet, és Convergència qui està governant i el que governa normalment necessita el pressupost o vol el pressupost. Sí. Miri, comencem pel motiu d'ahir, o pel motiu del ple. En qualsevol ajuntament del món
el grup que està al govern i és el primer interessat en que l'Ajuntament funcioni i en que s'aprovi un pressupost, si un grup de l'oposició, i a més majoritari, li planteja una moció on diu vinga, som-hi tots, anem a aprovar el pressupost, treballem i... El que faria l'equip de govern seria, home, abraçar-lo i donar-li les gràcies i votar-ho a favor i és en interès de l'Ajuntament de Vilafranca i com que el que governa l'Ajuntament de Vilafranca és l'equip de govern, doncs en l'interès primer de l'equip de govern. En canvi, no va ser això el que va passar ahir. De fet, jo, il·lús, davant de la presentació de l'esmena a la totalitat de la CUP, el meu primer pensament, després vaig veure que tot ja estava una mica més lligat, no? Però el meu primer pensament va ser, home, si aquesta moció el primer interessat és Convergència i Unió, que s'aprovi, perquè ajudi a tirar endavant el pressupost. Resulta que no és així. Tenim un primer punt. Un segon punt és perquè, mira, jo ara justament aquest any, fa 10 anys que faig d'advocat. I bàsicament la meva feina consisteix, entre altres coses, bàsicament en dues coses. Una, llegir molts textos de tot tipus, i l'altra, participar de negociacions. És de les coses que més he fet en 10 anys. Per tant, per molt totxo que pugui ser, alguna cosa hauré après de participar en una negociació. I li puc assegurar que la meva impressió, encara que sigui una impressió, és que en aquelles reunions que he participat, en bastantes, amb l'equip de govern, l'altre costat no està interessat en aprovar el pressupost, no està interessat en arribar a un acord. I això es desprèn, diríem, de la participació en aquestes reunions. Però encara tenim algun altre punt. Fa molt poc vaig veure com vostè entrevistava l'alcalde de Vilafranca i l'alcalde aquí deia obertament que l'Ajuntament de Vilafranca era ingovernable o era molt difícil de governar per aquesta configuració que havia quedat de les anteriors eleccions, no? I que, bé, més o menys, ho explicava, ho dic així de memòria, no? En tot cas, deia, esperem que després d'eleccions quedi un grup majoritari més definit, ja sigui el PSC o Convergència, si m'ho permet un parèntesi, una mica groller, una mica faltón, per dir-ho així, ja sigui Convergència o el PSC, quedin amb una majoria més clara per poder treballar i per poder tirar endavant Vilafranca, perquè si no, doncs aquesta configuració és en perjudici de Vilafranca. Bé, quan tu estàs negociant amb algú perquè et doni el teu suport per uns pressupostos, el que no pots fer és sortir als mitjans de comunicació i anar posant el dit a l'ull de tots aquells que t'han de donar suport. I per què ho dic això? Home, segons diuen l'òrbita, en aquest cas convergent, doncs sembla que ells tinguin molt clar que trobaran majoria absoluta ara a les properes eleccions i per tant quin interès ha de tenir Convergència per arribar a un acord, per exemple amb Esquerra, per aprovar un pressupost i comprometre una quantitat de diners a uns projectes que ells no hi creuen, quan d'aquí 4 mesos podran fer el que vulguin amb aquells diners. Clar, això és en interès de Convergència i Unió i en el projecte de Convergència i Unió, però és en perjudici, pensem, de Vilafranca, perquè seria molt interessant i seria important que aprovéssim el pressupost l'abans possible. Clar, quan vas a negociar amb algú amb aquests paràmetres és francament difícil. Vaja, de fet, encara altres motius, ja en portem 3. El quart, aquests, com ara Convergència, que fa crides a la responsabilitat dels grups, sobretot els minoritaris, per poder aprovar un pressupost, jo els hi preguntaria quina responsabilitat han exercit ells els últims 8 o 10 anys. Perquè, a més, quan fan aquestes afirmacions així en públic, culpa dels altres, sempre és culpa dels altres. Si una cosa no es pot fer a l'Ajuntament, o senyalen amunt o avall. mai ells, no? Amunt, els altres grups municipals del ple que no ho deixen, que ens impedeixen i que què podem fer, pobrets nosaltres, sempre plorant, no? Què podem fer? Som 8 regidors, necessitem més regidors. Aquest és el missatge que estan enviant, no? Doncs jo li diria el que deia, quants pressupostos ha aprovat Convergència els últims 8 o 10 anys i quants hem aprovat Esquerra els últims 8 o 10 anys. Per tant, a nosaltres, o en tot cas que posin noms i cognoms quan diuen que hi ha grups que generen inestabilitat
a la institució, que posin noms i cognoms, perquè en el nostre cas la nostra estabilitat i la nostra lleialtat a la institució està fora de dubte. I fins i tot, si m'ho permet, incompliments, jo diria, greus dels acords que hem arribat a Esquerra amb l'equip de govern, amb Convergència, i posaré 3 exemples només. Relatius al pressupost de 2010, en aquest cas? Sí. O anteriors, els 2 que hem aprovat amb ells. Un, per exemple, és l'Economat, que darrerament se n'ha parlat. Nosaltres fa 1 any i mig vam proposar, escolti'm, equip de govern, faci això, perquè això és molt interessant i a més serà necessari cada vegada més. Doncs fa una setmana ens fan una reunió a l'Ajuntament i ens diuen que estem en una situació de greu ja. O sigui, ha de ser per ahir un sistema per poder distribuir aliments a aquesta nova pobresa que hi ha a Vilafranca, també. Clar, nosaltres dèiem, és que fa 1 any i mig que els vam dir que fessin això, i ara correm-hi tots. I com és que ho vam acordar, a més, amb uns pressupostos? No ho han fet, i ara, quan ja tenen el problema al damunt i veuen que és greu, ara vinga, tots els grups, dongueu-nos suport, perquè això... Clar, nosaltres ja saben que el tenen, el suport per tirar endavant això, perquè fa 1 any i mig que ho demanem, però clar, la resposta que ens van donar l'equip de govern sap quina va ser. Clar, és que de l'acord que van fer amb tots els grups per aprovar l'anterior pressupost, que em va sortir un document, justament en aquest punt proposat per Esquerra no posava que es faria, com en els altres proposats també per altres grups. Justament en aquest punt van posar mirarem de fer o estudiarem o no sé què. I aleshores per això no ho hem fet, perquè el compromís no era un compromís seriós. Clar, si hem d'anar a llegir d'aquesta manera els acords quan en principi són acords de bona fe i entenem que si tots acordem de fer una cosa, no només Convergència i Esquerra, en aquella taula hi havia tots els grups, doncs si querem de fer una cosa, querem de fer una cosa, després si redacta interessadament d'una o determinada manera, bé, si volen complir-ho, ho compleixen, i si no, doncs no ho faran, estigui redactat com estigui redactat. Es parlava d'alguns incompliments, aquest és un, n'hi ha d'altres? Sí, hi ha el Centre Cívic de l'Espirall, per exemple, que l'equip de govern el vol situar al mig d'una plaça de l'Espirall. Nosaltres vam parlar amb ells de poder fer un espai diàfan, un espai obert, a l'espai més gran que es podria fer en un barri on, tot s'ha de dir, és un barri necessitat d'intervenció per poder humanitzar-lo. Tots recordem com va néixer l'Espirall, quina urbanització es va fer, i per tant, si s'ha de fer, com a tot Catalunya, una intervenció de llei de barris, a tot Catalunya hi ha hagut esponjament. S'han tirat edificis de terra per fer places. Aquí fem al revés. I la resposta de l'Aureli també feta als mitjans de comunicació va ser que complien l'acord d'Esquerra amb Esquerra, perquè allà l'acord era fer un espai únic i diuen, bueno, és un espai únic amb un edifici al mig, es compleix l'acord amb Esquerra. Clar, vostè ha d'entendre que nosaltres quina cara hem de posar quan ens diuen això, no? I el darrer punt... Vostès estan a favor del centre cívic, però no de la ubicació a la plaça d'Doctor Bonet. Sí. On l'ubicaria Esquerra? Nosaltres l'ubicaríem on hi ha ara el Mercat de la Pelegrina. I allà és viable fer-ho? Sí, allà és viable. De fet, hi ha un estudi fet per la Diputació que diu que hi ha 2 llocs viables. El que diem Esquerra i el que diu Convergència i Unió, on a més explica pros i contres de cada un dels 2 llocs. El lloc més econòmic, el que diu Convergència i Unió. El millor lloc pel barri, el que diu Esquerra. És així de senzill. I com li deia l'últim exemple, doncs és el compromís que vam prendre al moment de la moció de censura per impulsar la vegueria Penedès. I en aquest cas van crear una regidoria de la vegueria Penedès, que en aquest cas ostenta el propi alcalde, és el regidor que s'ha encarregat d'aquest tema, però en un principi dotació pressupostària per aquesta regidoria 0. Nosaltres no hi estàvem d'acord, vàrem demanar una dotació pressupostària, es va posar, un primer any 5.000 euros i un segon any 6.000 euros, sense que els hi donguessin cap utilitat. Llavors nosaltres, veient que no tenien idees per donar utilitat a aquests diners, els hi vàrem proposar justament una idea que lliga amb aquesta casa també, no? I nosaltres els hi vam dir, parlem amb l'Institut d'Estudis Penedesencs, que al final hi vam acabar parlant nosaltres, Esquerra,
I en Penedès Televisió, igualment, vam arribar a parlar amb Penedès Televisió i fem, entre tots, Ajuntament, Institut d'Estudis i Penedès Televisió, una sèrie de capítols temàtics sobre aquest àmbit de lo que és el Penedès històric, no? Per tant, que un capítol pugui ser sobre l'economia, l'altre pugui ser sobre la cultura o cultura popular, l'altre pugui ser, exacte, els diferents, l'entorn natural també que és propi d'aquí, etc. No? Tothom estava d'acord, tothom ho veia molt bé. A més, una quantitat de diners en un moment important de crisi, diríem, una quantitat de diners sortien de l'Ajuntament, anaven a l'Institut d'Estudis, que era el que gestionava i posava, diríem, els guions de tots aquests capítols, i entraven finalment a Sercom, a una empresa de l'Ajuntament. Per tant, el benefici, el rèdit que li traiem d'aquests diners era el doble. Doncs l'equip de govern es va gastar el pressupost de 2 anys de la regidoria de la Vegueria Penedès en un sol dia. Han posat 2 anuncis a 2 diaris de Barcelona en el moment que a Convergència i Unió li interessava posar aquests 2 anuncis. I ho va fer utilitzant o mitjançant una entitat, la Plataforma per la Vegueria Pròpia. Clar, vist el tema, nosaltres, lògicament, ens quedem decebuts d'aquesta actuació, mirem i, a més, veiem que això s'ha fet vulnerant la legalitat vigent, motiu pel qual, clar, es fa d'aquesta manera, es fa vulnerant la legalitat, es fa incomplint l'acord amb Esquerra. En quin sentit vulnerant la legalitat? Doncs bé, aquesta partida que van consignar l'equip de Convergència era en un tipus de partida que per ser utilitzada requeria de fer com un concurs públic on qui volgués, en teoria, pogués presentar els projectes per optar a aquestes subvencions. Nosaltres teníem aquesta molt bona proposta, a més, estàvem segurs que aquesta, davant d'altres propostes que es poguessin presentar, en podria ser guanyadora. En tot cas, si en sortia una de millor, caram, doncs amb els braços oberts, no? Però no es va fer aquest concurs públic, no es va publicar un anunci dient totes aquelles entitats que vulguin portar un projecte per promoure la Vegueria Penedès tenen el mes d'abril per presentar el seu projecte a l'Ajuntament, obrir pliques, veure quin és el millor projecte i assignar aquests diners. Això humana una llei que ha estat vulnerada per fer, diríem, amb nocturnitat i alevosia, per publicar això, no? Doncs bé, clar, com nosaltres, ara què fem? Anem a una reunió amb l'equip de govern i li demanem que posi una quantitat a la regidoria de la Vegueria Penedès? Clar, és que francament és molt difícil arribar a un acord amb gent que treballa d'aquesta manera, no? I per tant nosaltres no renunciem a arribar a un acord perquè ja hem rebaixat pràcticament els nostres mínims a un nivell ja tan mínim que és allò de dir, escolta'm, que funcioni l'Ajuntament, que serveis socials tingui el pressupost que ha de tenir i algunes qüestions bàsiques com per exemple saber què pensa l'equip de govern en una sèrie de projectes dels quals s'ha de ja començar a moure alguna cosa, perquè aquesta és l'última. O sigui, rebutgen, defugen qualsevol responsabilitat, es renten les mans en tot. O sigui, Adif ens presenta un projecte de fer uns murs de 7 metres d'alçada més unes ales que pugen 2 metres més, no sabem què pensa l'equip de govern. I amb la biblioteca comarcal tenim una dotació de 900.000 euros, quasi 1 milió d'euros, per utilitzar en una biblioteca comarcal que podem perdre perquè no s'està fent cap projecte per veure on anirà la biblioteca comarcal. Perquè no responen què pensen d'això, ni de l'Incavi, ni del mercat de la Pelegrina. Què s'ha de fer al mercat? Fer-lo allà, arreglar 4 forats i que passin 30 anys més? Fer-lo nou a un altre lloc? No ho diuen. Ni què passa amb l'estació de trens regionals o amb l'estació del trens al centre, ni amb el carrer Comerç, perquè de moment ha quedat tot aturadet. Després d'eleccions, després que tinguem majoria absoluta, ja en parlarem. O altres temes, policia local. Hi ha un conflicte amb la policia local perquè té una situació laboral que s'ha d'arreglar.
no passa res, i clar, i quantes modificacions de pressupost ha portat l'equip de govern al ple i l'ha hagut de retirar perquè no havia parlat amb ningú. No havia parlat amb ningú, i després ve l'alcalde aquí i s'atreveix a dir que la culpa és dels altres que no s'aprovin les coses a l'Ajuntament. Per favor. És que, clar, jo, de veritat, jo espero que no treguin majoria absoluta, perquè si ara ja es comporten d'aquesta manera, si treuen majoria absoluta, jo crec que els 4 anys que venen poden ser, francament, molt durs i molt difícils. Perquè si ara no estan dient què pensen de tots aquests temes que he dit, és perquè saben que la majoria de Vilafranca no pensa com ells, perquè si no ho dirien. I, per tant, calcem-nos que podem tenir una situació complicada. Vostè ens avança ja una situació que encara ha de venir, serà el mes de maig, després de les eleccions, però abans del mes de maig el més lògic seria que s'intentés aprovar un pressupost municipal. Pel que ens diu vostè ho veu difícil? És difícil que pugui arribar-se a aprovar aquest pressupost? Hem de recordar també que l'aritmètica en xifres dona moltes combinacions. És a dir, pel que vostè ens explica, de moment no hi ha, podríem dir, intente cordiale entre Esquerra i l'equip de govern, però és un regidor d'Esquerra Republicana, per tant, hi pot haver acords amb altres grups. També, després del que hem vist en el ple extraordinari, es fa difícil pensar que amb el grup de 8 regidors del Partit dels Socialistes hi pugui haver un acord. Es fa complicat. Almenys aquesta setmana ho veiem complicat. Ja en són 8 i un 9, però en queden encara alguns més de regidors o alguns grups més amb els que es pot jugar, no? Bé, amb el que es va veure ahir es va veure una mica quina és la situació de l'Ajuntament, no? En tot cas, nosaltres presentem les nostres propostes i també, tot s'ha de dir, doncs anem amb una llista amb les coses que han incomplert i aquelles coses que han fet malament i parlem-ne. I amb aquesta situació estem. O sigui, no hem dit que no als pressupostos en cap moment, al contrari, anem, el que deia el primer punt, no? Nosaltres anem a les reunions amb ganes d'aprovar les coses i sortim amb una depressió impressionant. Perquè allò que havíem quedat, és que la frase la vam posar així perquè no teníem intenció de fer-ho, no? Lo de l'economat, vam posar, bueno, ho estudiarem. Bueno, doncs encara ho estem estudiant, no? O sigui, clar, nosaltres també tenim un límit per baix, no? I bueno, per sota d'aquí nosaltres no aprovarem un pressupost. Perquè a hores d'ara tenim un pressupost aprovat i podem funcionar amb un pressupost prorrogat, no? És la pròrroga del pressupost anterior. Per fer-ho més malament del que estem ara, millor que no ho toquem. Si ho fem una mica més bé de com estem ara, nosaltres hi donarem suport. Però estem en una situació complexa a nivell econòmic i de crisi social també. Sempre hem sentit de dir que el millor és tenir el pressupost aprovat quan abans millor, en el sentit de poder aplicar aquells ajustos que l'any 2010 potser no es preveien i que el 2011 caldrà preveure, no? En tot cas, només patirem per les inversions i perquè, d'alguna manera, les inversions que l'Ajuntament fa a Vilafranca doncs acaben beneficiant a l'economia local. Absolutament res més. La partida de serveis socials doncs pot ser, com que aquest any el pressupost en global és inferior a l'any passat, possiblement no es podrà aplicar retallades enlloc perquè no s'aprovaran aquestes retallades. Per tant, no s'està perjudicant el pressupost de serveis socials o no s'està perjudicant el pressupost de funcionament diari de l'Ajuntament. Per tant, nosaltres, per anar a una situació pitjor, que no ens busquin. Per anar a una situació millor, encara que sigui una millora molt lleu, doncs en parlem-ne. De fet, a veure, nosaltres hem de demostrar que hem arribat a acords, o que la nostra voluntat, quan hem arribat a acords de 8 anys de pressupostos pràcticament amb tots, excepte poder un, nosaltres hem de demostrar que anem amb ganes a arribar a un acord, que els altres també es posicionin, no? I en tot cas, li he posat 3 exemples d'incompliment. Estem valorant la possibilitat, en tot cas, si no hi ha acord final pel pressupost, doncs explicar els motius que han portat aquest no acord final i on es repassarà punt per punt tots aquells temes que nosaltres hem estat parlant. I la gent veurà que són temes, com els que he parlat, temes que són en benefici de Vilafranca. Per tant, quina intenció hi ha al darrere de no voler aprovar aquestes coses?
Hem de deixar aquí la nostra conversa en aquest espai del Contrapunt amb el regidor d'Esquerra Republicana, Pep Calar. Teníem algun altre tema més que el volíem comentar, com per exemple aquesta setmana vostè també ha parlat del tema del trasllat de la festa del Xató fora del barri de la Girada, però no ens dona més temps, ho hem de deixar aquí. I tornem en propera ocasió. Que vagi bé, bon dia. Molt bé, gràcies.